donar-vos les gràcies per haver vingut a aquesta concentració simultània amb la concentració que estan fent a Hong Kong en solidaritat amb Catalunya. Per tant, les primeres paraules són per als activistes de Hong Kong que han organitzat aquest rally, aquesta manifestació a Hong Kong i que estem veient des d'aquesta pantalla. Thank you Hong Kong for organizing this rally in solidarity with the Catalan independentist movement. Liberate Hong Kong, freedom for Catalonia, freedom for Hong Kong. And now, the singers here will sing in Catalan some of the songs of the Hong Kongese Revolution. Thank you very much. Senyor director, quan vulgui. Senyor pianista, quan vulgui. Una mica enrere tots. Espera. Liberate Hong Kong! Liberate Hong Kong! Revolution of our time! Revolution of our time! Visca Hong Kong! Visca Hong Kong! Visca el Tibet! Visca el Tibet! Visca Catalunya! Viure! Ens diuen que tenim pel vídeo des de Hong Kong una salutació de retorn a la nostra d'ara mateix. La veurem ara a la pantalla.